L'aula d'extensió universitària per la gent gran de l'Anoia, l'AUGA, ha reprès aquest dilluns l'activitat presencial després de l'inici de la pandèmia, amb un acte institucional inaugural del curs 2021-2022 al Teatre Municipal de l'Ateneu. La sessió, que s'ha titulat Retrobament, ha començat amb un record a tots aquells que han perdut la vida durant aquests mesos i ha comptat amb la presència de Màrius Bernadó, coordinador de les AUGA de la Universitat de Lleida, de l'exconsellera de Salut, Alba Vergés, i de l'alcalde d'Igualada, Marc Castells. Els assistents, a més, han pogut gaudir del concert del quartet Flautet de Corda. L'AUGA és una iniciativa que vol difondre la cultura, despertar l'interès, estimular i satisfer les inquietuds intel·lectuals de la gent gran. Des d'ara i fins Nadal es realitzarà una conferència setmanal, totes a l'Ateneu excepte la del proper 13 d'octubre, amb Antoni Dalmau, que tindrà lloc a la Basílica de Santa Maria i comptarà amb una audició musical amb orgue i un petit cor.